Llibres d'història natural, mèdics i farmacèutics datat entre els segles XVII i XIX, fòssils i correspondència amb els científics europeus més importants de l'època. Aquests són alguns dels tresors que l'Ajuntament acaba d'adquirir i que havien format part del Gabinet Salvador, una col·lecció que es conserva a l'Institut Botànic de la ciutat i que ara es completa amb aquestes adquisicions. Els 500 volums i el miler de documents que s'incorporen reafirmen la tesi que als segles XVII i XVIII la societat catalana no era una societat en decadència a nivell científic i cultural. Barcelona i per extensió Catalunya no era una societat en decadència, sinó al contrari, una societat, com podeu veure en alguns dels documents que avui presentem, doncs que tenia en l'àmbit científic concretament relacions amb els principals botànics d'Europa, amb els principals centres de recerca d'Europa. Entre les peces adquirides també s'hi compten nombrosos documents que descriuen el moment polític del país, com ara el Dietari del Setge, que relata els fets de 1714. Les peces es podran veure a l'exposició que s'inaugurarà el mes d'abril a l'Institut Botànic, en el marc del tricentenari. L'objectiu és descobrir als barcelonins una de les poques col·leccions europees d'història natural que no s'ha dispersat.